Un avió cau en picat del cel. En Mario salta inexplicablement a una plataforma superior. What the? I s'inicia un recompte electoral. Tot a causa del mateix fenomen invisible que impregna l'univers. El 18 de maig de 2003, a Bèlgica, hi va haver eleccions. A moltes regions es votava per ordinador, un sistema del qual els belgues en tenien experiència des de feia una dècada. El sistema tenia una còpia de seguretat. Cada votant inseria una targeta magnètica a la màquina i triava la pantalla. El seu vot es guardava tant a l'ordinador com a la targeta, que es deixava en una caixa de seguretat. Aquella nit, mentre es feia el recompte, un dels funcionaris electorals va detectar un problema amb els resultats d'Schaerbeek, un municipi del centre de Brussel·les. Maria Vindevogel, una candidata poc coneguda en partit propi, va rebre més vots dels que era matemàticament possible. Ho sabien per la forma de funcionar del sistema de vot preferent. Així doncs, van recuperar les targetes magnètiques per fer de nou el recompte. Un a un van tornar a carregar els vots a les màquines i després d'unes hores tenien el recompte fet. El total de vots per a cada candidat era exactament el mateix d'abans, excepte els de Maria Vindevogel. En el seu cas, el nombre de vots recomptats era molt inferior als originals. Què havia fallat? Com s'havia inflat el primer recompte amb més de 4.000 vots? Van contractar experts informàtics per fer proves exhaustives del programari. Es va revisar el codi, però no s'hi va trobar cap error. Van provar el maquinari de l'ordinador que havia fet el recompte inicial erroni, una i altra vegada, sense poder replicar l'error. Tot semblava funcionar perfectament. Només hi havia una explicació possible, ben estranya per cert. L'indici seria el nombre exacte de l'excés de vots de Vindevogel, 4.096. Els ordinadors fan servir un codi binari, cadenes de zeros i uns, i cada cadena correspon a una potència de 2. Així doncs, en algun lloc dins de l'ordinador que tabulava els vots, hi havia d'haver una sèrie de bits que representava el nombre de vots de la Maria. A l'inici del dia, tot era 0, però a mesura que entrava cada vot, començaran els uns. Físicament, això es fa activant un transistor per a 1 i apagant-lo per a 0. El que és notable del número 4096 és que és exactament una potència de 2, 2 elevat a 12. Per tant, perquè Maria Vindevogel rebés 4.096 vots de més, només calia una cosa, que el 13è bit passés de 0 a 1. Però per què va passar això? Els ordinadors funcionen precisament perquè els bits no canvien si no volem. O potser no. Per esbrinar-ho, els investigadors belgues van trobar informes de problemes similars de grans empreses informàtiques des dels anys 70. El 1978, Intel va informar d'alguns errors estranys a la seva memòria d'accés aleatori, o DRAM, de 16 kilobits. Els uns canviaven espontàniament a 0 sense cap causa aparent. El problema va resultar ser l'embolcall de ceràmica que contenia el xip. Quan la demanda d'embolcalls per semiconductors es va disparar als anys 70, es va construir una fàbrica a Green River, Colorado. Aquest lloc es trobava aigües avall d'un antic molí d'urani. Els àtoms radioactius s'escolaven fins al riu i, finalment, dins l'embolcall de ceràmica dels microxips d'Intel. Els científics d'Intel, que investigaven el problema, van trobar que fins i tot mínimes traces d'urani i tori a la ceràmica podien causar problemes. A la DRAM, la memòria s'emmagatzema com a presència o absència d'electrons en un semiconductor. Les partícules alfa emeses per l'urani i el tori són prou energètiques i ionitzants per crear parells de forats d'electrons a la silicona. Si una partícula alfa és colpejada al lloc correcte, pot crear un gran nombre de portadors de càrrega lliure que provoquen que els electrons s'acumulin al pou i facin passar l'1 al 0. Això es coneix com una alteració per un fenomen únic, un tipus d'error de dades que no compromet el dispositiu. El bit ha canviat, però el podeu esborrar i reescriure sense problemes.
Els investigadors van exposar els xips a emissors de partícules alfa amb diferents nivells d'intensitat i, tal com era d'esperar, van trobar que el nombre de bits hi havia en relació directa amb el nombre de partícules alfa a les quals s'havia exposat el xip. Es va identificar perquè els components del xip s'havien miniaturitzat fins al punt que una sola partícula alfa podia produir prou càrrega per canviar un bit. Aquestes troballes van cridar immediatament l'atenció. Abans de la publicació del document ja se'n parlava força a la indústria. Com a resultat, els fabricants de xips van evitar els materials radioactius a l'hora de produir microxips i embolcalls. Per tant, el canvi de bits que va donar a Maria Vindevogel 4.096 vots de més no va ser causat per radioactivitat terrestre. Llavors, d'on va sortir? Després que Henri Becquerel descobrís la radioactivitat de l'urani el 1896, els científics van buscar la manera de mesurar-la. I una manera de fer-ho és amb un electròmetre amb fulla d'or. Quan està carregada, la fulla és repel·lida i així es pot mesurar la quantitat de càrrega a partir de l'angle de la fulla. Ara bé, si una radiació ionitzant entra a la cambra, arrenca els electrons de les molècules d'aire i crea càrregues positives i negatives. Les càrregues oposades són atretes per la fulla, que les va neutralitzant. Com més alt és el nivell de radiació ionitzant, més ràpid es descarrega del dispositiu. L'any 1910, Theodor Wolff va portar el seu electròmetre al cim de la Torre Eiffel. Pensava que 300 metres més amunt, la radiació seria només un petit percentatge de la radiació terrestre. En canvi, només va trobar-ne una lleugera disminució. El 1911, el físic austríac Victor Hess va decidir portar aquest experiment més enllà. Va carregar visors elèctrics a la cistella d'un globus d'hidrogen. En els seus 2 primers vols va observar el mateix que Wolff. A una altitud de 1.100 metres no van revelar cap canvi fonamental en la radiació en comparació amb els valors observats a terra. Però l'any següent va realitzar 7 vols fins a una altitud de 5.200 metres i aquí va descobrir una cosa notable. Si bé hi havia una caiguda inicial de la radiació durant els primers centenars de metres, per sobre d'1 quilòmetre aproximadament, el nivell de radiació augmentava amb l'altitud. A l'alçada màxima, el nivell de radiació era diverses vegades més gran que el que hi havia a terra. Semblava, doncs, que la radiació venia no de la Terra, sinó del cel. Hess va programar un dels seus vols durant un eclipsi solar i mentre la lluna passava per davant del sol no treia els ulls dels seus aparells. Però les lectures no canviaven i fins i tot amb el sol mig cobert el nivell de radiació era el mateix. Com que no observava cap influència de l'eclipsi en la radiació penetrant, la conclusió va ser que encara que una part de la radiació sigui d'origen còsmic, de cap manera emana completament del sol. Victor Hess havia descobert els rajos còsmics, radiació d'alta energia des de l'espai. Però què són exactament aquests rajos i d'on venen? Bé, avui sabem que no són rajos electromagnètics com molts sospitaven, sinó partícules. Al voltant del 90% són protons, 9% són nuclis d'heli i un 1% són nuclis més pesants. Alguns d'ells provenen del Sol, però tenen una energia relativament baixa. Els rajos còsmics d'alta energia, que es mouen quasi a la velocitat de la llum, provenen d'estrelles en explosió, supernoves de la nostra galàxia i d'altres. I es creu que les partícules d'energia més alta provenen dels forats negres, inclosos els supermassius al centre de les galàxies. Però és difícil determinar exactament d'on provenen els rajos còsmics, perquè com a partícules carregades són desviats pels camps magnètics a l'espai, així que poden recórrer l'univers durant milers de milions d'anys. Un raig còsmic detectat el 15 d'octubre de 1991 tenia l'energia de 51 joules. Això és una partícula subatòmica amb l'energia d'una pilota de béisbol a 100 km/h. Per raons òbvies, la van anomenar partícula «Oh, Déu meu!». Però els rajos còsmics primaris no arriben a la superfície terrestre, sinó que xoquen amb partícules d'aire a uns 25 quilòmetres i creen noves partícules, com els pions. Aquests xoquen i es desintegren en altres partícules, com neutrons, protons, muons, electrons, positrons i fotons, que al seu torn xoquen amb altres molècules d'aire en una llarga cascada.
Així, d'un raig còsmic primari neix una pluja de partícules que flueix cap a la Terra. És una d'aquestes partícules que els investigadors sospiten que va colpejar un transistor d'un ordinador a Bèlgica i va girar el bit 13 de 0 a 1, fet que va donar a Maria Van de Vogel 4.096 vots més. Però passen sovint coses així? L'any 1911, Charles Wilson va fer possible veure els rajos còsmics que ens envolten, perfeccionant la seva cambra de boira, un recinte amb aigua supersaturada o vapor d'alcohol. Quan un raig còsmic travessa la cambra, ionitza el gas, fent que el vapor es condensi en petites gotes sobre els ions i traça així el camí de la partícula. Les partícules alfa, nuclis d'heli, deixen traces curtes i gruixudes, mentre que les partícules beta, els electrons, llargues i primes. L'any 1932, Carl Anderson va identificar una traça que semblava feta per un electró, però sobre el camp magnètic es corbava en la direcció equivocada. És a dir, tenia una càrrega positiva. Anderson havia trobat l'antielectró o positró, el primer albirament confirmat d'antimatèria. 4 anys més tard, utilitzant també una cambra de boira, va descobrir el muó. Pel descobriment del positró, Anderson va rebre el Premi Nobel de Física l'any 1936. Va compartir el premi amb Victor Hess, el descobridor dels rajos còsmics, partícules invisibles que afecten les nostres vides d'una manera que la majoria de nosaltres ignorem. Aquesta és possiblement la cosa més estranya que hagi passat mai en un videojoc. L'any 2013, l'usuari Dota T-Bag jugava Super Mario 64. El nivell TikTok Clock de cop i volta va pujar a una plataforma més alta. On i a què? Has passat un mur invisible? Si us plau, digues que ho has gravat. És la cosa més estranya que he vist mai. El moviment es congela uns segons i sembla com una drecera que dona un salt de velocitat i d'avantatge. L'usuari Pennant Cook 12 va oferir una recompensa de $1.000 a qui pogués replicar-ne l'entramat, però fins ara, després de 6 anys, ningú no ha pogut fer-ho. La millor explicació que es pot donar és que un raig còsmic va causar-ne l'error. S'ha demostrat que un sol bit invertit del byte que marca l'alçada del Mario podria haver causat l'efecte. Al nivell principal, el byte era 11000101, però si capgires l'últim 1 a 0, canvia la posició vertical. I ves per on, aquesta nova alçada coincideix amb el pis superior. Pennant Cook va escriure un script per girar manualment el bit en el moment adequat i va aconseguir el mateix efecte. Es tracta d'una inversió de bits prou visible, però la veritat és que els rajos còsmics desencadenen canvis de bits contínuament. Una alteració aleatòria pot modificar la funció d'aquests dispositius. És el que s'anomena una interrupció funcional única i pot quedar penjat un procés sencer. Per tant, la temuda pantalla blava podria haver estat en realitat un neutró o qualsevol altra cosa. La pantalla blava podria ser causada per un raig còsmic? Oh, i tant! Actualment hi ha diverses maneres de protegir els xips d'ordinador davant els canvis de bits, com ara el codi de correcció d'errors o la memòria SC. Però no es pot evitar del tot que hi hagi capgirament de bits. IBM va estimar que per cada 256 megabytes de memòria RAM es produïa un capgirament de bits al mes. I el principal culpable sembla que són els neutrons creats en la pluja de partícules dels rajos còsmics. Des del 2009, Toyota va revisar milions de vehicles a causa d'un problema d'acceleració no desitjada. Estàvem al carril ràpid, circulant a 110 per hora, i el cotxe seguia accelerant, i no podíem aturar-lo. Molts van especular que els rajos còsmics n'eren la causa. Tant és així que van trucar a la NASA perquè ajudés amb la investigació, però resulta que els rajos còsmics probablement no van ser-ne els culpables. La NASA va identificar com a causes principals els pedals enganxifosos de l'accelerador, les estoretes mal col·locades i, sobretot, el fet que els conductors confonguessin l'accelerador amb el fre. Però els rajos còsmics han provocat bloquejos de superordinadors, especialment els ubicats a cotes altes. El Laboratori Nacional de Los Alamos, situat a 2.200 metres sobre el nivell del mar, s'enfronta constantment a accidents de superordinadors induïts per neutrons. El programari s'autoguarda amb freqüència i s'han instal·lat detectors de neutrons a tota la instal·lació.
Si aneu encara més amunt, com a l'alçada de creuer d'un avió, podeu veure com la radiació de rajos còsmics augmenta en un comptador Geiger. A 18.000 peus, 0,5 microsieverts per hora. A 23.000 peus, 1 microsievert per hora. Més de 2 microsieverts per hora a 33.000 peus. I més de 3 microsieverts per hora a més altitud i prop dels pols. A l'altitud de creuer, la possibilitat d'alteracions per un fenomen únic augmenta entre 10 i 30 vegades. Això no és crític si passa en un ordinador personal, però com ens ho fem en un ordinador que controla un vol? El 7 d'octubre de 2008, un Airbus A330 es va enlairar de Singapur a Perth. Després de poc més de 3 hores de vol, l'avió va caure sobtadament 200 metres en 20 segons. Dins l'avió, tothom va experimentar una acceleració negativa de 0,8 G. La sensació era com si l'avió s'hagués capgirat. La força G va ser tan forta que, malgrat l'arnès de 3 punts, ens va aixecar tots dos del seient i ens va empènyer cap endavant. 119 persones a bord en van resultar ferides, moltes per un cop al cap contra el sostre. Els pilots van decidir fer un aterratge d'emergència a Learmonth. A la investigació, sembla que la fallada es va produir a la primera unitat de referència inercial de dades d'aire, a DIRU. Aquest ordinador proporciona dades crítiques com la velocitat de l'aire, l'angle d'atac i l'altitud. La manera com proporciona cadascuna d'aquestes peces d'informació és una paraula binària de 32 bits. Els primers 8 bits identifiquen el tipus d'informació i els bits 11-29 els valors de les dades. El que sembla que va passar és que un capgirament d'un bit dels primers bits, el que representava l'etiqueta d'altitud, va ser capgirat per passar a representar la informació d'angle d'atac. A la cabina es van activar simultàniament les alarmes per excés de velocitat i per aturada, fet pràcticament impossible. Però el morro de l'avió va caure en picat per corregir el que pensava que era una parada. Els investigadors van valorar errors i corrupció del programari, fallades del maquinari, factors de l'entorn físic i interferències electromagnètiques, però van veure que cadascuna d'aquestes possibilitats era molt poc probable. L'altre esdeveniment desencadenant era l'efecte d'un fenomen únic, resultat d'una partícula atmosfèrica d'alta energia impactant un dels circuits de la CPU. Un dels problemes amb les alteracions per un fenomen únic és que no deixen rastre. L'Airbus A330 es va construir l'any 1992, quan no hi havia regulacions, perquè els sistemes aerotransportats fossin resistents als efectes d'un fenomen únic. Amb el transbordador espacial es van incorporar la redundància de seguretat des del principi. Hi havia 4 ordinadors que executaven simultàniament un programari idèntic. Si un ordinador tingués un error de dades, els altres 3 l'anul·larien. I utilitzant aquesta configuració, també podrien fer un seguiment de la freqüència dels canvis de bits. En la missió STS-48, que va durar 5 dies, hi va haver 161 girs de bits. Per sobre de l'atmosfera, els rajos còsmics són tan energètics que de vegades fins i tot pots veure'ls. De tant en tant tens els ulls tancats, però encara no t'has adormit. Si esperes una mica, a vegades veus un flaix de llum. I creiem que són partícules pesades o esclats d'energia individuals procedents de la radiació que estan passant pel globus ocular i pel nervi òptic. I la manera com el teu cos registra la radiació que el travessa és sorprenent. Et mostra un petit flaix en un dels ulls, només per recordar-te que estàs subjecte a la radiació del Sol i també de totes les altres estrelles de l'univers. M'imagino els primers astronautes que amb els ulls tancats deuen haver vist aquella radiació i pensat «No en parlaré amb ningú d'això, millor muts, perquè ningú no me n'ha dit res». Em puc imaginar la conversa dels 2 primers astronautes. «Ei, de vegades veig flaixos de llum. Tu també veus flaixos?» «Sí, home, tots veiem flaixos de llum». «Ah, doncs res». Per a missions a altres planetes és fonamental protegir l'electrònica. Si un únic bit controla una funció crítica a la nau, per exemple, els propulsors, i això va de 1 a 0, d'un on a un off, o viceversa, pots perdre la missió. És per això que l'ordinador del Perseverance rover que acaba d'aterrar a Mar
és un ordinador model PowerPC de l'any 2001, amb només 256 MB de RAM i 2 GB de memòria flash. Està reforçat, en canvi, de cara a la radiació. El disseny, la memòria, els circuits i el programari estan dissenyats per suportar 40 vegades la radiació d'un ordinador normal. S'ha utilitzat en més d'una dotzena de missions espacials des del 2005. De fet, quan fa anys vam començar a fer proves als ordinadors, ho fèiem així. Simplement vam enganxar una CPU a un feix on generàvem aquestes partícules i buscàvem pantalles blaves. Pots esbrinar què va malament i intentar solucionar-ho per no arribar a la pantalla blava, ja que en una nau espacial que entra en aquest mode és bàsicament irrecuperable. Es va poder precisar quan la nau espacial Voyager 1 va sortir del sistema solar per l'augment de rajos còsmics que va experimentar. Encara que a la Terra les partícules que flueixen del Sol i el vent solar són una font de radiació, més lluny aquestes mateixes partícules mantenen l'escut protector. L'heliosfera ajuda a desviar i frenar els rajos còsmics de l'espai interestel·lar i protegeix el sistema solar de la radiació ionitzant. El Sol té un cicle d'activitat d'11 anys, per tant, aquesta protecció fluctua. El flux de rajos còsmics a la Terra és molt menor quan el Sol està actiu que quan està latent. En la història del nostre planeta, els rajos còsmics poden haver jugat un paper encara més important, no pel canvi de bits, sinó per les modificacions en el codi genètic proporcionant algunes de les variacions sobre les quals actua la selecció natural. Maria Vindevogel és ara membre de la Cambra de Representants de Bèlgica, escollida per la gent i no per una partícula. Però la seva història és un recordatori dels milions de partícules que han fet via per l'univers durant milions o milers de milions d'anys. Una de les quals podria canviar la teva vida en qualsevol moment, passant per un petit transistor